Videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Formentera Lady, del Jordi Cussà, publicat per la Breu Edicions. Cavall, burro, ruc, dimoni, tatà, tatano, jaco, horse, sugar... Jordi Cussà ens ensenya fins a 9 formes de referir-se a l'heroïna que la majoria de lectors segurament desconeixien abans de llegir-lo. Aquesta novel·la ens descobreix un món mig amagat del qual potser hem sentit parlar, normalment per mal, i que el seu autor ens presenta amb una naturalitat que sorprèn. Cussà ens escriu el món subterrani de les drogues i de la festa nocturna de la segona meitat del segle XX al nostre país, sense amagar-ne res, ni de bo ni de dolent. La novel·la és una mena de torrentada de records on tot un seguit de personatges ens mostren el seu passat fosc en aquest món de les drogues. Són personatges que es penedeixen, en bona part, de tot allò que va passar. En parlen des de la maduresa i no s'obliden en cap moment dels companys que han perdut en el camí. Hi apareixen personatges turmentats per l'addicció, per la pèrdua dels amics, per comportaments dels quals volen fugir, però també hi apareixen els moments feliços que han viscut i les sensacions que tenien amb el consum de les drogues. Podríem considerar Formentera Lady com una mena de tractat sobre les drogues i els baixos fons que en deriven. I parla de Barcelona, però també parla de la Cerdanya, de Formentera, com indica el seu títol, i d'altres pobles de Catalunya. La història té infinitat de fils que tan aviat s'entrellacen com queden despenjats els uns dels altres. Estan escrits de manera aparentment caòtica i sovint només exemplifiquen un camí equivocat. També està ple d'una infinitat de personatges, alguns més complexes que altres, però tots relacionats amb aquest submón dels estupefaents. I entre fils i personatges, Cussà va donant pistes que no sap si són falses o reals, que imprimeixen un ritme trepidant a la novel·la.